noves tecnologies. Què és popular? Les pissarres digitals. Per què? Perquè és molt fàcil assimilar-la a coses que ja sabem utilitzar. Què és popular? Els llibres de text digitals. Per què? Perquè sabem com és un llibre de text en paper. Si les editorials fan un esforç per a fer-lo el més paregut possible. Alguna editorial que ha fet un esforç per fer-lo poc paregut, a lo millor ha pagat el preu, inclús, per massa innovadora. En el que vull dir és que la innovació i l'educació és un procés molt complicat. I si poses un tercer factor, una tercera pata, que és les noves tecnologies, te trobes que les noves tecnologies per si no són un factor d'innovació, que les idees innovadores en ocasions són mal rebudes pels receptors, els alumnes almenys són molt conservadors en alguns temes, els pares també, que la indústria no reforça la innovació, sinó que la indústria el que fa és reforçar la manera conservadora i tradicional de fer les coses i que el procés no serà tan ràpid com el tema de la música o de la fotografia digital. Ens costarà, perquè estem parlant d'idees de persones, no estem parlant de materials o de coses. I per a què són bones les TIC? Pues bueno, deixeu-me que cito una investigació de dos amics, l'Albert Sangrà, que és profe de la UOC, i la Mercedes González Sant Mamet, que és profe de la Universitat de La Coruña. Van fer una investigació molt curiosa. Van agarrar una sèrie d'instituts de diferents tipus de nivell d'ús de les noves tecnologies, d'integració de les tecnologies, des d'instituts supertecnològics a gent que no volia ni sentir-ne parlar. Una mostra, no representativa, però bueno, està en, diguem, les dos o tres escales que hi ha. I es van preguntar per a què eren bones les noves tecnologies. Per a què creien els profes que eren bones? No per a què les gastaven ni per a què les feien servir, sinó per a què eren bones. I van ser molt hàbils perquè en les possibilitats de resposta el que van fer és amagar la taxonomia de Bloom. Una cosa que té 20 anys o 30, no sé quants, i que defineix una sèrie de processos cognitius que van de més baixos a més alts, cada un necessita els anteriors, etc. Però més o menys, aquests verbs els van donar la pista per a posar possibilitats de resposta. Per exemple, crear i compartir és... Creus que les noves tecnologies són bones per a desenvolupar projectes, fer vídeos, escriure textos, publicar, etc. D'acord? Cada una d'elles va donar lloc a una o diverses respostes. I sabeu els resultats quins van ser una vegada computats? Van ser estos. La major part dels professors pensen que les noves tecnologies serveixen especialment per a cridar l'atenció i despertar interès. Traduït, motivar, que és aquesta paraula òmnibus que ningú sap què vol dir, però que tot el món utilitza molt. I després per a fer coses com adquirir nova informació, recordar-la o comprendre-la, de ser capaç de descriure o explicar. Molta menys gent va parlar d'aplicar el coneixement, molta menys gent va parlar de que les noves tecnologies servien per a analitzar, per a avaluar o per a crear nou coneixement. Pues tenim un problema. Tenim un problema perquè César Coll, que no és gens, que per cert és de Castelló, ja sé que la major part penseu que és de Barcelona, però és mentira, és un pedagog castellonenc, que no és gens sospitós de tecnofília, com puga ser jo, o el Busquets o el Vivancos, que estan ahí, va dir això, i ho va dir fa uns quants anys. I és un repte no metodològic, no didàctic, no de com fer les coses, és un repte social. Com educar en el marc d'una cultura i d'una economia i d'unes relacions socials, etc., que han canviat radicalment i que s'han transformat en part gràcies a la tecnologia digital. I ara, a la recessió i a la crisi i als retalls, brutalment, se suma. ¿Vale? Si voleu una metàfora, ja he dit que les metàfores de barcos donen molt de sí, cal fer un gran canvi de rumb en educació. L'educació és com un transatlàntic enorme, pesat, no corre molt, però canviar-lo de direcció costa molt, costa moltíssim. D'acord? Cal molta energia, molts cavalls de força, motors molt potents per a canviar-lo de direcció. Va esplai, però va en la direcció que va. I canviar-lo costa molt, té una massa inercial enorme. Si me permetiu jugar en la metàfora, hi ha gent que pensa que el barco està així, rovellat, vell, nugat a port, i no va enlloc, està ahí quieto. Hi ha gent que pensa que ja s'ha afonat fa molts anys. Hi ha gent que pensa que no s'ha afonat, però que va directe cap a un iceberg i que mos estrellarem. I hi ha gent que pensa que el remolcador que tira del barco té que ser molt potent, i hi ha gent que se sent a les escoles així, estirant ell del barco tot sol en una barqueta amb dos rems, perquè en la seva escola, el seu claustre, no va ni per atràs. D'acord? Bueno, metàfores visuals sabeu que donen molt de sí. El senyor David Wiley, un
professor de la Universitat de Utah, ha proposat sis idees, sis parells de canvis que en educació i en educació superior i en educació en tots els nivells caldria tindre present en el moment actual. El canvi de el pensament analògic i de les tecnologies analògiques a les digitals i el que comporta. El pensament de fer les coses lligat, exemple telèfon, exemple computació, exemple internet, exemple accés a la informació, a lo mòbil. El canvi de lo aïllat a lo connectat i en xarxa. El canvi de lo genèric, del producte estandarditzat per a tothom igual, al producte personalitzat o al servei personalitzat o a la informació personalitzada. El canvi de ser consumidor de productes culturals a ser creador. I sobretot, el canvi que pareix més important en educació és d'entendre l'educació tancada o l'accés a la informació tancat, darrere de muros, darrere de veus, de preus, l'entendre que la investigació científica, per exemple, té que estar controlada perquè la població no accedisca, etc., a una visió de l'obert. Esta visió de lo tancat a l'obert és la responsable, en certa mesura, no, vos estic enganyant, dels moviments sobre MOOCs, cursos oberts online massius, etc. Vos estic enganyant. No, en el fons això és màrqueting, però deixem-ho estar. Ja parlarem després, si voleu. Per als mestres, vaig preparar per a Girona, ho sento, Sebas, això ja ho has vist, una espècie de test. A més, mira, està el Jordi Vivancos, que és l'única persona que jo conec d'Espanya, de l'estat espanyol, que ha escrit sobre aprenentatge autèntic. Un poc en el blog. La Carme Barba me va dir, li vaig preguntar en Twitter, jo dic, algú coneix alguna publicació sobre aprenentatge autèntic? Perquè me pareix una corrent de pensament molt interessant que n'aglutina unes quantes i que en el nostre país no havia trobat res, ni en català, ni en castellà, ni res de res. I em va dir, el Jordi Vivancos en el seu blog. O sigui que, ho sento, això te sonarà. He preparat una mena d'un test per a activitats didàctiques utilitzant noves tecnologies, d'acord? I aquest test té que veure en la corrent que s'anomena aprenentatge autèntic. El passo superràpid, llegis les preguntes i hi ha altra cosa, mariposa, perquè és la 1:15. Primera, l'activitat que hem planificat o estem duent a terme té rellevància en el món real dels infants o dels adolescents o és un joc escolar? Segona, està poc definida i per tant cal que prenguin decisions o només cal seguir els punts, no? És a dir, unir los puntos. O és breu i cal investigar, o cal investigar cert temps amb certa cura i determinació. És una activitat que en 10 minuts se fa i si no a casa i el dia següent corregida la llibreta o té més recorregut. Hi ha fonts d'informació diverses o perspectives diverses o només cal copiar i enganxar o resumir el que diu l'enciclopèdia. Treballem tots sols o cal col·laborar amb altres persones i aprendre a treballar junts. Hi ha oportunitats per a reflexionar sobre el nostre propi aprenentatge, és a dir, hi ha moments per a la metacognició, per a pensar sobre com pensem, per a pensar sobre com aprenem. Només treballem una àrea o treballem diverses alhora. És un treball de matemàtiques, fem sumes sense saber què sumem. L'avaluació és també autèntica, forma part del procés de l'aprenentatge, de l'activitat. El producte que elaboren els alumnes és valuós en si mateix, té sentit, té trellat o només és una excusa, la fotrem a un caixó i l'oblidarem. Farem alguna cosa en ell. I la desena i última, si només hi ha un únic resultat possible o hi ha solucions o interpretacions diverses. És a dir, si estem jugant a què any Colot descobriu Amèrica o estem jugant a valora les implicacions per a la història posterior d'Espanya del descobriment d'Amèrica. Són dos jocs completament diferents. Però bueno, anem a canviar de perspectiva. Deixeu-me que pegui un traguet, va. Fem un canvi de terç. Estan parlant de l'educació formal i dels problemes que tenim i de la necessitat de fer un canvi didàctic potent, no? Però a mi m'agradaria parlar d'una cosa que en els darrers 3-4 anys està fent que molt de pensament didàctic i pensament pedagògic estigui canviant. Venint en el tren llegia un article d'un amic sobre el canvi de focus que les xarxes, bueno, una idea de Castells, el canvi de focus que representa per a l'escola l'adveniment de la internet. Bàsicament diu això, l'escola ha de ser el centre de la difusió cultural, passa a ser un nodo més d'una xarxa. La fem apartar-se un poc i no és tan important com era abans.
la época en la que jugaven al dominó en el poble el sargento de la Guardia Civil, el farmacèutic, el capellà i el mestre, s'ha acabat fa molts anys. L'escola, i no me refereixo a l'autoritat del mestre, sinó a la funció social de l'escola en la transmissió i la difusió del coneixement i en la formació de ciutadans. Avui en dia tenim moltíssims més canals i moltíssimes més oportunitats, molts d'ells molt més creïbles i molt més autèntics en el sentit de que són percebuts pels jovens com models a imitar. D'acord? A l'escola no s'ensenya rap. Aquesta és la idea. Vale? Però el rap mola. I el rap mola perquè els models culturals que ens presenten el rap, la indústria cultural que converteix el rap en un moviment i el seu contra, la seva contrapart, estan presents per tot arreu. La televisió, a partir dels anys 50, va contribuir a mermar la credibilitat de l'escola, però la internet, les xarxes i el contacte entre les persones a través de les xarxes encara ha contribuït molt més a aquest tema. Donem un canvi de perspectiva. Aquest canvi de perspectiva és, vaig a parlar-vos en una cosa que estem treballant des de fa un temps, els entorns personals d'aprenentatge. Sempre parlo del mateix, però me disculpeu no haver-me convidat. És que me sent culpable, no, realment. No m'ho convidat? Va, vinga. Les noves tecnologies en general ens proporcionen coses com això. Per exemple, continguts, no? És la primera metàfora que fem de la internet és com una gran biblioteca, una biblioteca feta per bojos, perquè és contradictòria, està desorganitzada, un dia hi ha una cosa, una altra, un dia no el trobes, l'altre dia ha desaparegut, un caos, no? Però en el fons nosaltres ens veiem respecte a ella com a consumidors. Jo vaig i agafo el que vull, però no penso que algú ha posat i que si algú potser és com jo. La segona cosa que veiem de la xarxa que ens dona són eines per a treballar en la informació. Abans, antes de l'era de la web 2.0, això era més difícil de veure. Eines me les donava Microsoft, diguem. I la internet ens donava un navegador i pam, baixàvem coses i ja està. Però avui en dia, qualsevol cosa es pot fer sense tindre instal·lat software, sense tindre la necessitat de mantindre versions, etc. Tenim eines per quasi bé tot amb només accés a la xarxa, no? Però també ens dona un context d'aprenentatge. Ens dona i forma part en els joves, sobretot, més que en els majors, de lo que podríem anomenar una ecologia de l'aprenentatge. I el concepte d'ecologia d'aprenentatge és un concepte de psicologia evolutiva, és molt potent per explicar certes coses. Esta senyora, la senyora Brigitte Barron, és l'autora que ha popularitzat més aquest concepte, encara que és anterior. Esta senyora diu això: l'ecologia de l'aprenentatge és el conjunt de context de l'espai físic o virtual que proporcionen oportunitats per aprendre. És molt global, és molt ample. El TEP forma part d'un context d'aprenentatge, és un context, forma part d'aquesta ecologia de l'aprenentatge dels joves que van allà. La senyora Barron també ha dit que cada context és això, una configuració única d'agents, però estic llegint diapositives, que horror, activitats i pràctiques socioculturals, recursos, relacions i interaccions entre tots aquests elements. I això dona lloc a una dinàmica molt curiosa. Aquesta dinàmica té algunes característiques. Primera, una persona participa simultàniament de molts contexts. No es forma a l'escola, sinó que es forma a l'escola, a casa, al carrer, al TEP, veient la tele, en els cosinets, en els que parla a través de Facebook o d'altres xarxes socials. És a dir, els contextos són múltiples. Aquesta és la primera. La segona, les persones són capaços per si mateixa de crear els seus propis contextos d'aprenentatge dins d'aixòs entorns i entre ells, i creuar-los. És a dir, els crios porten a l'escola el que han après a la internet i utilitzen la internet per a fer coses que es demanen a l'escola. Creuem contextos que naturalment pareix que no és fàcil creuar-los. Però hi ha coses més curioses. Per exemple, bueno, els límits entre contextos poden ser permeables. Que amb cert temps, certs recursos i certa llibertat, aquests contextos d'aprenentatge es poden mantindre en el temps. És a dir, no són, com diria, temporals i curts, sinó que al llarg del temps es pot mantindre. Deixeu-me que us poso un exemple. La gent que programa robots amb un llenguatge de programació té els seus espais de relació amb la internet, els seus foros, les seves aplicacions, els llocs on miren notícies. I si a algun adolescent això li agrada, el nivell de dedicació, d'ensimismament en el tema i d'aprenentatge que fa és absolutament tremendo. I això es manté en el temps. I en moltes ocasions no és fruit d'una empresa o d'una institució, sinó que són entitats, col·lectius automantinguts. La gent va i ve,
són el que en jerga els educadors anomenem comunitats de pràctiques, conjunts de persones que tenen diferent implicació en el tema, però que tenen un problema, un desig comú, un conjunt de pràctiques que soluciona aquests problemes elaborat conjuntament, un llenguatge per a parlar d'aquests temes i un procés per a introduir-se des de la perifèria del cercle, de la comunitat de pràctiques, fins al nucli dur, que és el que manté les pràctiques i el que crea noves pràctiques culturals. Se diu participació legítima perifèrica, i és la jerga de les comunitats de pràctiques. Però és el procés d'entrar des de fora, servirón al principi, participar molt poquet, assomar-se dos o tres dies al casal a veure què fan, fins a formar part del nucli dur, dirigir un taller i ser ideòleg, diguem, de l'activitat. I això ocorreix en el món real i ocorreix sobretot o especialment fàcil en la internet. I la internet funciona per una raó molt senzilla, per la mateixa raó que han triomfat les grans ciutats. En un moment determinat de la història, Barcelona tenia menys habitants que possiblement algun poble de les Rodalies. Per què en un moment determinat o de lluny triomfen les grans ciutats? Les grans ciutats triomfen perquè resolen millor els problemes de la gent. Un exemple. Imagineu-vos que jo soc molt aficionat a les maquetes de barco i que visc en un poble de 300 habitants. Quants membres creieu que tindrà el club de maquetes de barco del meu poble? Uno i en molta sort dos. Algú que jo puga... Vale. Si a Barcelona, si visc a Barcelona, quanta gent puc trobar que li agraden les maquetes de barcos? Un fum. Qualsevol necessitat, inclús les més estranyes, és molt més fàcil solucionar-la tots plegats en una ciutat. I això és la raó per la qual internet també triomfa, perquè per més raros que tinguis els gusts, en internet segur que trobes algú. Si no, expliqueu-me lo desgaig, si no és inexplicable. O expliqueu-me per què el 4chan acaba d'aconseguir que una sèrie de fans idiotes de Justin Bieber se rapen el pèl. No sabeu, això és l'última, és boníssima. La conto està gravant-se, bueno, doncs igual, no és ningú secret. 4chan són una panda de trolls que se reuneixen en un lloc que es diu 4chan, 4chan. A Justin Bieber li tenen molta mania, perquè fa uns anys Justin Bieber es va proposar als fans per internet en plan que guai soy, uso l'estic i tal, que les fans votaren a on volien el pròxim concert d'ell. I els de 4chan van dir, ah sí, te vas enterar. I va guanyar Corea del Nord, com és habitual i normal. Ara, Justin Bieber se va cabrejar moltíssim, no va actuar en Corea del Nord, etc. Total, que l'altre dia, aprofitant que hi havia unes fotos del Justin Bieber molt rapat i que les van retocar, a través de diversos tuits, suposadament de... van difondre el rumor de que tenia càncer i que estava en tractament, que tot anava bé, però que, i que havia sorgit un moviment de solidaritat en Justin Bieber i que cada vegada més fans es rapaven el cap i la penjaven a Twitter i a internet. Vídeos en el hashtag i fotos, etc. Bueno, Xina, s'ho podeu imaginar. Clar, amb el que els de 4chan encara s'estan rient de la guassa, hi ha un lloc web, si busqueu, no sé com es diu rapat en anglès, no me'n recordo, però és una cosa com Justin Bieber rapat, una cosa que estan les fotos, els testimonis de xics i xiques jovenetes, pobrets, que s'han rapat el pèl, s'han fet una foto en el hashtag de salvat a Justin Bieber o alguna cosa així, no? Tot això perquè venia. Ah, sí, de necessitats rares, de coses rares, no? Donem un pas endavant, vinga. Què dimonis és un ple? Com jo tinc una definició de plers, la escasolana, esta vos la deixo barata, és a dir, gratis. En lloc d'utilitzar definicions en anglès de la Wikipedia, que per cert és horrible, i d'alguns altres autors, permetiu-me que poso la de la professora Linda Castanyer de la meua, una cosa que va escriure el 2010, i és això. PLE, les sigles PLE, és Personal Learning Environment. Què és això? El teu entorn personal d'aprenentatge és el conjunt d'eines, fonts d'informació, connexions i activitats que una persona utilitza de forma habitual per aprendre. És una definició que no ens compromet a gran cosa. Front a una visió d'aquests entorns tecnològica basada en eines, nosaltres preferim una visió basada en actituds o en enfocaments. D'acord? Graham Atwell i Cristina Costa, dos bons pesos pesants del tema dels plers, parlen de promoure l'autonomia i el propi control de l'aprenent, aprenent el que vol, amb qui vol, quan vol i on vol, i amb les eines que li dona la gana. D'acord? Els plers són, després parlarem, si voleu, del seu encaix en processos formals d'educació, els plers són una manera d'entendre un enfocament
del que fa molta gent en internet, tot el que va més enllà de llegir el periòdic,